conceptes, explicar molt bé els fora de joc, explicar molt bé el que és les pressions. Aquestes coses són cosetes que a ells els costa entendre, que poquet a poquet, pues, treballant, se van aprenent. El sud, li passa el sud. Què està més a prop de la porteria ara? L'aigua. Sí. No hi ha fora de joc. Si està el defensa més a prop de la porteria, sí, és fora de joc. Vale? Va. Ui. El mic integra, l'objectiu és que gent amb alguna discapacitat psíquica, però que pot practicar esport, pues, pugui participar en un torneig que es munta igual que el mic de futbol base. Pues, he vist com ho feu i sabeu jugar tots molt bé. Per molts d'ells, és la primera vegada que fa un partit en competició. Sortir a un camp i mínimament posicionar-se perquè li ha dit el seu entrenador, hasta anar tots vestits igual, això per ell és tot novedós. Imagineu-vos com ho està vivint. So take your feelings and set them free. Someone else will pick them up and put them where they're supposed to be. In the heart. In the heart. So much love for you. Oportunitats com esta ne tenen poques. La satisfacció tan gran que tens de veure que s'ho estan passant superbé. És nombrar-los. Este any anem a jugar al mic. Se si fiquen els ulls com a plats. A ells i a mi també, t'ho haig de dir-ho. Ara sí! Una experiència molt, molt divertida, la veritat. Ha sigut brutal, saps?